Havíem quedat a 3:15 a la plaça Felip Neri, on els carrers hi aboquen l'encanteri. Asseguda a la font, sota l'ombra dels arbres, ja m'esperaves amb un vestit de flors, que avui pels carrers de Barcelona he vist maldestres traficants canviar llibres per roses de tant en tant. Em llevo d'hora per anar a l'escola. M'espero a la porta i quan s'obre em poso gel que fa olor de caramel. A la pista de 50 anys ens trobem i quan és l'hora pugem. La febre ens hem de mirar si és que volem entrar. Abaixem les cotxes, ens fiquem a treballar, som-hi 1, 2, 3, ja. Els planetes del sistema solar. Mercuri és allà, més a prop d'una estrella. Venus és molt calorós, més que un os. A la Terra hi viu molta gent i a vegades hi fa molt vent. A Mart hi faran un hotel per no flotar pel cel. A Júpiter hi ha una tempesta gegant tan gran com un gegant. Saturn i els seus anells són molt entre ells. Urà és blau com un babau i Neptú brilla a la nit i és el més petit. Hola, em dic Toni I jo em dic Martí. Avui us presentarem el nostre poema. La meva família. Durant el confinament, la meva família va ser un divertiment. Hem estat moltes hores plegats, perquè hem estat confinats. Ens hem avorrit i ens ho hem passat molt bé, però segur que no ho oblidaré. El meu pare ha sigut molt amorós i la meva mare molt carinyós. Moltes gràcies per escoltar-nos. Espero que us hagi agradat. Adéu. Hi havia un gatet molt boniquet i es va trobar amb un bou de llet. El gat s'ha enamorat de la llet del supermercat. Es va trobar un gatot i li va dir: «Ei, què fas, lletjot?» El gat es passejava per la caseta i es va entrebancar amb l'escaleta. L'amor. L'amor està tenyit de 1000 colors, però sobretot d'un vermell amorós. A les postes de sol, l'amor és molt. L'amor mai se'n va sense un molt pensat. Gràcies a l'amor, estimem de tot cor. L'amor sempre demostra el que sents si tens al costat uns parents. L'amfitrió de l'amor, és a dir, el teu cor, mai s'apaga sense la llum de la foscor. Gràcies per haver-nos escoltat. Gràcies per haver valorat el nostre esforç en aquest poema. I esperem que us hagi agradat. Avui 23 d'abril, cada pas se'n va. Des de la perdiu fins al voltor. Alguns surten a l'estiu i d'altres a la tardor. Els ocells semblen trets de fantasia. Per això els he fet aquesta poesia. D'aus n'hi ha diferents zones, i totes són úniques, igual que les persones. Les estacions. L'hivern és molt fred, em fa estar arrufadet. La primavera és alegria, olors, colors, quanta poesia. A l'estiu fa molta calor, tothom busca la frescor. A la tardor, castanyes i panellets. Vora el foc expliquem secrets. Imagina't un món on hi hagi pau i no guerra, que hi hagi amor i tendresa. Del teu país n'hauràs de fugir i amb qui estimes podràs compartir una vida que podràs decidir. A l'escola podràs anar i un nou curs per començar. Tindràs amics i podràs jugar, al picaparet i al fet amagar. Riuràs i estaràs content, com estarà tota la gent. Imagina't un món on hi hagi pau i no guerra, que hi hagi amor i tendresa. Del teu país no hauràs de fugir i tindràs una vida que podràs decidir. Olga Iglesias. El medi ambient. Hem decidit fer una poesia del medi ambient perquè preocupa molt a la gent. El nostre planeta estem contaminant i també sobreescalfant. La Terra destruirem si tots no col·laborem. Si ho volem arreglar, tots hem de col·laborar. Hem
hem de reciclar per no contaminar i als carrers no hem d'embrutar. Els contenidors respectarem i escombraries hi tirarem. Els incendis hem d'evitar i els boscos cuidar. Si tots ajudem, ho aconseguirem i la terra curarem. Si no hi hagués contaminació, tindríem un món millor. Poema fet per l'alumnat de P4C. El zoo musical. Aquesta nit he somiat amb un zoo molt especial. Era un zoo musical. El dofí Martí tocava el violí. La senyora Girafa feia música amb una garrafa. El rei Lleó tocava molt bé el trombó. La pantera negra, la flauta travessera, i l'elefant, la trompeta babà. És una orquestra genial al meu zoo musical. La meva família. La meva família no és molt gran, però tots ens estimem. El meu germà és un trapella i ens estimem fins la gran estrella. Els nostres pares ens estimen molt i ens donen tot l'amor del món. La meva besàvia ja és velleta, li agrada que li agafem la maneta. Avis, que en sou de savis. Gràcies per al vostre amor, us el tornaré amb tot el cor. I per acabar, no em puc oblidar dels tiets i cosins, sou divins. Explica aquesta història que un drac ferotge de Montblanc aparegué, si no m'erra la memòria, atemorint els vilatans. Es menjava bous i vaques, gallines i ovelles flaques, no deixava tranquil·la la gent, es portava malament. La princesa enfadada i noble puja a la torre i crida al poble: «Gent de Montblanc, mans a l'aixada, que aquest drac no farà cap queixalada». En escoltar la seva princesa, el poble es posa a rumiar, com dir, amb tota franquesa, que ells li donaran el bestiar. I així és com la princesa, sense por i amb decisió, davant del drac es presenta, l'abraça i li fa un petó. La ferotge bestiola, en veure tanta tendresa, no buf, sinó miola, al costat de la princesa. I fins aquí la llegenda d'una princesa brillant, que amb una actitud tremenda va fer amics al drac i Montblanc. La meva escola. L'escola és molt divertida, i encara més quan fem una sortida. A mi m'agrada molt anar, i en ella estudiar. La meva escola es diu Jovial. Jo aquí m'he criat. M'has ensenyat a fer tot i que era una mica borinot. Cada any celebrem el teu aniversari. Ho veig en el calendari. M'has ajudat a fer amics i a saber arreglar els embolics. Ens vam conèixer els 3 anys, i a la primera mirada estranys. Escola, tu de tot cor, sempre seràs el meu record. L'escola ens ensenya a viure, però sobretot a somriure. És xula i divertida i també colorida. La nostra escola és la que més mola. A vegades juguem, però també ens esbarallem. A la classe ens divertim, però a vegades ens avorrim. Cantem xerrons i a vegades ballem. Aprenem anglès, català i castellà, cada cop més enllà. També aprenem història per arribar a la glòria! Les emocions estan a la nostra ment. No sempre les podem controlar. Depèn del moment, a vegades les volem amagar. Quan apareix la tristesa, sembla que el món s'acabarà. El cos molt et pesa i no pots continuar. Si per algú sents amor, molt bé et sentiràs. Fort et bategarà el cor, sempre l'estimaràs. Quan tenim por, ens comencem a desesperar. Ens envaeix la foscor i no podem deixar de tremolar. Si sents alegria, molt content estàs. Un somriure cada dia a tothom oferiràs. La ràbia et fa esbarar, et sentiràs enfadat, tindràs ganes d'insultar i mai et trobaràs confiat. Hem d'estar en grups bombolles, si no el virus s'expandirà a totes hores. Ens prenem la temperatura, sempre amb bastanta cura. Si al col·le treballem, de grans triomfarem. A la primavera arribem i a l'estiu marxarem. Hola, som els alumnes de 5è C i us podem recitar la poesia que hem creat tots junts, La natura.
La natura té vida i és molt eixerida, de gran fortalesa i de molta bellesa. Plena de rius cabalosos i d'arbres preciosos. El sol il·lumina les flors i les torna de colors. Animals ben diferents per tots els continents. S'esforcen per viure i poder sobreviure. Necessitem la natura. Ens dona el que cal, energia, aliments i molts bons moments. Avis. Con els avis no hi ha ningú, perquè sempre estan per a tots, sempre ens ajudaran i mai ens oblidaran. A l'escola vindré i sempre ens protegiran. El berenar sempre ens portaran i ben bo que serà. Jugaven amb les nines i alguns dies amb les caneques. Anaven al col·le corrent, perquè si no se'ls emportava el vent. Els hi agradava menjar per anar ràpid a jugar. Utilitzaven les cartes per enviar missatges. L'àvia fa unes croquetes que qui passa per davant se les menja ben rapidetes. Són molt gordonetes. Quan els pares marxen, vosaltres sempre esteu per cuidar-nos i animar-nos en tot el que fem. L'amistat. L'amistat és preciosa. Sempre hi ha en qui confiar. M'agraden els moments junts, els que mai podràs oblidar. L'amistat és valuosa, no s'ha de malgastar. Si tens un amic, sempre tindràs amb qui jugar. Ja pots ser ben ric, que el millor que pots tenir és un amic. L'amistat és molt especial i sempre et rebrà amb un regal. Si la cuides, et cuidarà i amb amor et visitarà. L'amistat és el millor que et pot passar. Et pots enfadar i després perdonar. Podem jugar, cantar o ballar. Tothom bé s'ho passarà. L'amistat és un tresor i la guardem amb un bon record. Ens fa una rialla alegrement i sempre gaudim del moment. Amb els amics em diverteixo. M'ho passo bé cada dia. I per això mai m'avorreixo. Sense ells no sé què faria. L'amor. Jo estimo aquella persona com si fos la meva joia. L'amor és algo que estimem i a la vegada que apreciem. La relació que tinc amb tu no es pot comparar amb ningú. En la nostra relació ens hem d'apreciar, en el sentiment i en l'estima. Hi ha diferents tipus d'amor, la família, l'amistat i la parella. I el que sento per tu no s'ho pot imaginar ningú. Estimar és un sentiment únic, inolvidable i bonic. I finalment, l'amor essent quan tens una persona que realment t'entén. La igualtat. Tant és si vens del nord o del sud. El més important és que siguis tu. És igual el que et diguin els demés. Estima't sempre a tu mateix. El mateix respecte hi ha d'haver, siguis home o muller. Això és molt evident i tothom ho ha de saber. És un detall enriquidor que tots vestim de pell de diferent color, que per damunt de tot prevalgui l'amor i aconseguirem un món millor. És igual si creus en Déu o rezes l'Alcorà. Per molt que tu no hi creguis, s'ha de valorar. A tothom hem de respectar. Si no, serà un no avançar. A la gent no pot jutjar sense saber què els pot haver passat.